Bona nit, senyor Fent. Bona nit. Volia demanar-li una mica de pa a la seva dona, però ha sortit un moment. Amb molt de gust, senyor Ditch. Canvio de lloc on m'han col·locat. Sí, ara donen feina a tothom. A les noves fàbriques de motors, oi que sí? Supos que hi fan molt merders. Sense parar. Ara necessiten Espanya. I per què precisament Espanya? No es parla molt de tot el que envien. Ha de ser una vergonya. Més val que vigilin la seva llengua. Ara també és un d'ell, vostè? Jo no sóc de ningú. Només faig la meva feina. I on és la Marta? Bé, pots davant d'això previngui. Pot ser una mica desagradable. Que quan he entrat hi havia el carter. Hi havia una carta que ha alterat la seva dona. Marta! Marta! Per què et passa? Qui s'ha mort? Franz, ha arribat una carta. Déu meu, què li ha passat? Ha estat un accident. Era aviador, oi que sí? Sí, I ha tingut un accident? estetint, fent exercicis nocturns al camp de maniobres. No ha tingut cap accident. A mi no m'ho farà creure, això. Només li dic el que diu aquí. La carta ve de comandament. I ella l'ha escrit últimament des d'Estettin? Les cartes sempre venien d'estetint. Ah, ja, també està pel sud, oi que sí? Què vol dir pel sud? Lluny, allà al sud, a la vella Espanya. Au, va, controla't una mica, Marta. No hauria de dir coses així, senyor Ditch. Voldria saber què li diria a Estettin si anés per emportar-se el seu cunyat. No hi aniré a estetint. Ho tapen tot ben tapat. Encara em faran una heroïcitat de no deixar que se sàpiga res. A part, n'hi havia un que encara guerrejava de com eren despavilats, amagant la seva guerra. Quan ha sabut un dels seus bombarders, i els que hi van dins s'aten en paracaigudes, els altres bombarders encara es metrallen, amb la vol, a la pròpia gent, perquè no puguin dir el rotllo d'on venen. Dóna'm aigua, vols? Em trobo fatal. No volia alterar-me més encara, de debò, però és que cal veure com ho tapen tot. Saben perfectament que és un crim, i que la seva guerra no pot sortir de llum. Ni tan sols aquí. Un accident fent exercicis. I quins exercicis fan, no? Exercicis de guerra. No parli tan fort, almenys. Ho trobes millor? Vostè també és un d'aquells que tot ho callen. Amb la carta ja dona per ben pagat. Vol callar d'una vegada? Herbert! Sí, ara em diu que calli, perquè li han donat un lloc de treball. Però el seu cunyat també li havien donat. Acaba de tenir un accident amb unes coses d'aquestes que fa vostè a la fàbrica de motors. Això ja es passa de ratlla, senyor Ditch, que jo treballo en una cosa d'aquestes. I en què treballen els altres? En què treballa el seu marit? Fa material elèctric, no sé si, i això no és per fer llum. Però només serveix per la guerra. Però per què serveix aquesta il·luminació? Què és el que il·lumina? Pot ser il·luminar tancs? O un vaixell de guerra? Pot ser una cosa d'aquestes. Però només fa bombetes. Déu meu, si ja no hi ha res que no sigui per la guerra. On vol que trobi feina si dic que no sigui per la guerra? Vol que em mori de gana? Però si no dic que s'hagi de morir de gana, esclar que ha d'agafar la feina. Jo només parlava d'aquests criminals. Bona concentració de mala hora han fet. I tu deixes sortir així al carrer, Marta, tota de negre, no els agrada. El que no us agrada són les preguntes que després fa la gent. Vols dir que m'haig de treure el vestit? Sí, si no ja puc acomiadar-me de la feina. No me'l trec. Què vol dir això? Que no me'l trec, el meu germà és mort. Vaig de dol. Si no el tinguessis perquè el va comprar la rosa quan va morir la mare, no podries anar de dol. No permeto que ningú m'impedeixi anar de dol. Si és la mort, jo almenys he de tenir el dret de plorar. On s'has vist això? Mai de la vida s'ha vist res més inhumà. Són uns assassins! Però, senyora Fent... Si parles així ens podrien passar coses pitjors que quedar-nos sense feina. No escrivim